Al marge de la informació que els facilita el servei de Rodalies, els usuaris han començat a organitzar-se. Cada cop són més els que aprofiten les possibilitats del Twitter i utilitzen internet per informar-se mútuament sobre les incidències que hi ha a la xarxa. Des de fa un mes, els usuaris del servei de Rodalies i de la xarxa social Twitter expliquen les incidències de la xarxa ferroviària en temps real. Tot queda recollit en un web que també es pot consultar al telèfon mòbil. Al darrere hi ha el Roger, un estudiant de Ciències Polítiques, i l'Anna i el Daniel, dissenyadora i programador d'una empresa de projectes interactius. Rodalia.info funciona a través de la plataforma de Twitter i l'enviament de missatges curts de 140 caràcters a través del mòbil. El web els classifica per línia ferroviària sense aplicar cap altre filtre. No és anònim perquè sempre darrere de cada incidència hi ha una persona que l'ha escrit i aquesta persona té un perfil de Twitter. D'això depèn la reputació en la xarxa social i d'alguna manera, si algun usuari introdueix una informació que no sigui correcta, els altres usuaris de Twitter poden d'alguna manera penalitzar-lo, preguntar-li. La informació de les incidències depèn dels usuaris, que no sempre informen sobre el restabliment del servei o de les causes de la incidència. Per això també es recullen les informacions dels mitjans de comunicació digitals i del web oficial de Rodalies. Justament 10 dies després de la seva estrena, Rodalies de Catalunya ha incorporat també la informació en temps real. El que abans Renfe enviava per SMS als usuaris inscrits, ara s'ha fet públic en una finestreta. Dintre d'un mes segurament el que veureu és un canvi bastant important d'aquesta finestreta, en la qual el que hi haurà també és una classificació per línies de Rodalies de cara a que a l'usuari li resulti molt més fàcil i molt més còmode. Més enllà de copsar l'estat d'ànim dels internautes, les xarxes socials es perfilen com un canal de comunicació en què cadascú pot abocar la informació que li pertoca i fer-se responsable de la seva veracitat.